Corria l'any 2007 quan en Martí Sales, cantant de punk rock del Surf and Shirtless, va fer aquest nou manifest: fora catalans dels països catalans. Quin cony de països catalans és el que tan abrandadament reivindiqueu? L'avorriment i l'estultícia feta poble? On són la rialla i l'escatologia i el glamour que ens caracteritzaven? On és l'esperit de carrer del bar xino de Vallmitjana i d'en Casabella? I la picaresca sota Montjuïc? La celebró quinquí de la Barceloneta? L'alegria rumbera dels gitanos de Gràcia? Si no tenim això, si ja no hi ha res d'això, si no som el que érem, si no som res, però fa mal de dir, fem-nos fora, deixem pas als altres, autoexiliem-nos, fotem al camp, fora catalans dels països catalans. Preferim les picants espècies d'Orient i les discoteques llatines on la gent es pega, sí, però almenys ballen. Preferim els sevillanos que parlen amb la zeta. Preferim els avis que parlen i escriuen en català prefabrià. Preferim la pesadilla argentina i les màfies russes. Les italianotes que refreguen les natges al passar per davant de la casalla. Preferim els salats i els arrauxats d'arreu abans que la grisó menestral d'aquí. Els 1000 accents de qualsevol poble que el fotut barceloní que malauradament parlem. Universal i ultralocal. La catalanitat és viatjar molt i dir que tot és una merda. És desitjar secretament fotre el camp, però sempre tornar. És en Francesc Pujols fotent-li el dit a la xona de la Lídia de Cadaqués. Són en Dalí i en Lorca tocant-se gens dissimuladament al cul. És en Josep Pla pelant-se-la davant d'un plat de seques. És l'Eladi i la Sant Pere cantant a duet al vestit d'en Pasqual. És dur la moreneta tatuada al pit i fer màgia negra. És mirar-se molt al malic i no netejar-se'l mai. Però el més important és, i on és que hem deixat els lluentons? On són els lluentons que ens feien brillar? Volem un país eufòric, un país amfetamínic, orat, eixelebrat, golafre, canalla o corrent, de llargues sobretaules i infinits vermuts, de festes majors de barri i res de macroespectacles, de taverna i sales de festes, d'ateneus populars i de sardinades a la platja, d'Einstein al carrer Canuda i de Miles Davis al Palau de la Música, del modernisme més passat per absenta i del romànic de la cara fosca del Pirineu, de les revoltes populars i del POM, de la caputxinada i de les organitzacions secretes, de la Llioli i de la Becada, del Delta Lisèrgic i del Montseny satànic. Volem el país que va engendrar Marc i Budallam, Santos, Puigcerver, Miró i Dioptria, Casasses, Montpou i Paret, Jujol, Anarcoma i la mare que els aparí. Espitregats o amb corbata de seda, res de caspa botiguera, o als carrers o als palaus, de les barricades al cel, de neó del paral·lel.